Això ja va, el Twitter ja bull, l'Instagram també, mogutsfcb, el Facebook també, podeu fer-nos tots els vostres comentaris aquí, i el canal de YouTube, que no falti també, per veure els vídeos que penjarà el Romero abans i després del partit. Doncs aquí estem, preparant les dades, ja les tenim totes a punt, donant l'últim repasset i, per exemple, dada espectacular. Avui l'equip del Barça va a la casa de Rinus Michels, porta 25 partits invictes i està només 2 d'igualar el registre del mític entrenador holandès a la temporada 73-74. No us ho perdeu, moguts pel Barça. Hola, què tal? Bona tarda. Bueno, ja estem aquí al Camp Nou, encara no han obert portes, però nosaltres ja estem preparats pel debut. De fet, jo ja fa més d'un dia que m'estic preparant, m'he vist els últims partits de l'Atlético, Celta, Las Palmas, Sevilla, i és veritat que potser no arriba la millor versió de l'equip de Simeone, però si jo fos el Barça faria bé en esperar un equip guerrer com de costum. Jo espero un partidàs, si no us el perdeu al Moguts pel Barça. Doncs aquí estic a punt per narrar el primer 11 de la història de Moguts pel Barça, Ser Catalunya. Doncs aquest és l'equip de Moguts pel Barça. Just quan comencen a sonar les primeres notes al Camp Nou, ja estem preparats perquè a partir de les 3 de la tarda ens seguiu a través de Ser Catalunya amb aquestes emissores que ja tothom ha conegut a través de les xarxes i que esperem sobretot poder gaudir del partit. Luisito Suárez ens espera Bartomeu i ens esperen moltes sorpreses més. Fins ara!